què els ensenyes amb aquests al·lots i al·lotes tan interessats en saber sobre el seu futur laboral? En poques paraules, sisplau. Serà difícil. A veure, tenen una edat en què no és fàcil decidir, és la primera gran decisió que prenen i per tant el que fem des d'EducaWeb és, primer, els aconsellem que explorin bé les seves capacitats, no? Què és el que els interessa, què és en què destaquen, en què són bons, com són ells, o sigui, fer un bon treball d'autoconeixement. Després també és molt important explorar el mercat de les professions, conèixer professions noves que surten. És a dir, explorar bé el mercat professional també és molt inspirador per ells, perquè un no s'interessa per allò que no coneix. I per darrera cosa important és explorar bé l'oferta acadèmica. Doncs si faig un batxillerat, quines assignatures hi tindré, com hauré d'estudiar, quina és l'exigència, si m'hi veig preparat o no, puc sostenir aquests estudis o no els puc sostenir, i si trio cicles formatius, quina oferta de cicles, si hi ha alguna oferta, alguna família professional que m'interessi. És a dir, al final és un treball d'anàlisi, de reflexió abans de prendre decisions, bàsicament això. Perquè el que estan fent ara ells és aprendre a prendre decisions. Et demano un consell. El treball és important. Sí. Què és millor? Ser feliç perquè el treball que tens t'agrada? Tinc un treball que guanyes una pasta que te cagues i el teu temps lliure et pot gastar aquesta pasta que te cagues en els teus plaers? És una mica el que deia abans en els joves, no? Ells treballaran durant molts anys. Llavors, el meu consell orientador és que triïn una cosa que els agradi fer sempre, encara que a nivell salarial no sigui res de l'altre món. Precisament fa poc vam assessorar una persona adulta que deixava una feina en una entitat financera que guanyava molts diners i al final del procés d'orientació ha seguit fent de financer però ha canviat d'empresa i s'han anat a treballar amb una ONG. Per tant, no ha deixat pròpiament la feina que feia perquè ella era molt competent en l'àmbit de les finances, però ha anat a fer una feina en un entorn professional no més amable, que lligués més amb els seus valors personals, no? Per tant, aquesta persona ha renunciat a un sou alt per poder fer la seva feina en un context que s'adigués més al que ell, el que per ell és important, no? No sé si responc així a la teva pregunta. Sí? Respon que m'he d'anar a fer la càmera per metge sense frontera. No, no necessàriament, però que el sou no ho és tot. Perquè si el sou ho fos tot, podíem estar guanyant molts diners però sent molt infeliços. I això passa, eh? I per tant, una mica el consell dels joves és, ostres, no cal. Si pots anar identificant què és el que t'agrada, forma't en allò, vulguis ser el millor i tira. Doncs sí. Només queda que diguis, hola, som Olga Valls, de tal lloc, Bé, doncs, soc Olga Valls, responsable del servei d'orientació d'EducaWeb i orientadora. Durant molts anys, de fet encara m'hi dedico, i m'apassiona la meva feina i de fet totes les persones que estan a EducaWeb doncs, són orientadors i els hi encanta la feina que fan. Això sí que ho puc dir.